No ha estat donat tal goig en tot el segle, ni ho serà mai, tan valent ni tan noble, com va fer amb mi una gentil senyora quan em tingué en secret dins sa cambra. I poc que ho dic això per envenir-me, sinó que ho faig perquè es morin d'enveja els mentiders, que Déu vulgui confondre que en tot el meu m'han volgut fotre sempre. Mai un falcó a la carve amb tant tempre, si els caçadors el criden amb un giscle, com jo veient el seu cos a la torre, fent-me el present d'una camisa vella, i això passar la nit de Pentecosta, que al seu palau vaig entrar aquell dia, amb pas secret per una falsa porta, i estava tot més vermell que la porpra. Veient-ne el cos sota el dosser de porpra, i els seus cabells flamejant com estela, i els pits més blancs que neu i flor de lliri, que dir, esvaït, quasi sense judici, i quan vaig a prop la seva persona molt més fragant que ambre o violeta, sobre el meu coll em posà el seu braç destre i em va besar de vegades com 30. En aquell punt fou la sang tan calenta que els polsos meus començaren a batre. Just es mogué la força expulsiva, la carn cresqué i s'endurí com pedra. De tant desig el cor em tremolava, així com fa la fulla dalt de l'arbre, amb fort neguit, que no pensant veure l'hora que amb el seu cos pogués a la nit jaure. D'esmortiment temia terra caure, més ella dins la cambra va posar-me, amb llit real i paraments de seda, que emperadriu no deu tenir tan vella. Llavors de l'or restà ben despullada, i el seu vell cos quedà sols en camisa, ben odorant i tot a fer fumada, volgué que prop seu dormís a l'espona. I no penseu que durés llarga estona. Pel mig del cos vaig clavar-li un pam d'asta, trencant els vels del seu virginal claustre, i ella digué: ai, que ara sóc morta, que em falla el cos i l'ànima em deixa. I dins del queix em posa un tros de llengua, girant els ulls amb un graciós donaire, que vaig pensar que hi deixava la vida. I us penseu pas que ella estava esvaïda quan sentia els cops de les puntes ferides? No us ho penseu, que començà a rebatre els cops amunt de manera solemne, i en molt poc temps li donà aigua al ferro, i el meu falcó llavors omplí la gorja amb tal plaer que no es pot entendre ni fer saber sinó amb l'aprenentatge. Perquè veieu com era aquesta dona. Diu: joia d'un rei i flor d'un alt llinatge. Tinc gran desig que tots dos fem bunyols, però tant m'heu escurat els perols que d'oli pur no me'n queda el prestatge.